i no deixes arrossegar. Controla cada moviment. Un exercici que requereix atenció, que l'esforçar-se molt. I això fatiga. Alguns més que uns altres. Però tu continues nedant contracorrent. El pitjor és que et creus un atleta. Pobre Enric, tu un atleta. No són els teus mèrits. Sóc jo, que et deixo fer, que t'hi autoritzo a descansar i evito que t'enfonsis. T'has preguntat per què? No, no és pas per passió, no creguis. No permeto que la passió m'encegui. Perquè tal com jo ho veig, la nostra és una relació sense futur. I tanmateix, em resisteixo a tornar a terra ferma. Potser m'agrada el risc. O simplement m'afirmo, m'exercito a través teu. El que vol dir això no intentaré explicar-t'ho ara perquè potser no ho entendries. O et sentiries tan ferit en el teu orgull masculí que exigiries uns aclariments que no estic disposada de cap de les maneres a donar-te. Potser d'aquí uns anys, quan aquest país canviï, un tema del que a tu no t'agrada parlar. Però jo em nego a quedar-me en aquest present de merda amb els braços creuats i per això he de lluitar perquè canviï. Quan nosaltres, les dones, tinguem els mateixos drets que els homes, llavors encara et renuncio a explicar-te. No et sonarà tan estrany. Això no vol dir, esclar, que ho acceptis quan arribi el moment. Estic segura que tu, com tants homes com tu, us hi resistireu amb totes les forces. De manera que, quan això nostre s'acabi, perquè s'ha d'acabar, perquè jo em cansaré de les teves covardies i em forçaré a que prenguis una decisió, potser començaràs a entendre'm. I et sobrevindrà la crisi. Però llavors... Yo ya no seré tú.